Bon dia, senyors i senyors diputats. Començarem la sessió d'avui i, en primer lloc, els demanaria si es produeixen substitucions. Sí, president, molt bon dia. En substitució de la diputada Patricia Guas i Barrero, actuaré jo en el seu nom, Juan Manuel Gómez. Gràcies. President, Sílvia Cano substituirà Ana Francina Armengol. President Joan Ferrer substitueix Mercedes Garrido. Algú més? Bé, per tant, lo de la participació telemàtica de la senyora Patricia queda suspès, d'acord. Passam al primer punt de l'ordre del dia d'avui, relatiu a l'adopció d'acord respecte a l'escrit registre d'entrada número 13898/20 del grup parlamentari mixt de sol·licitud de compareixença de la consellera de Presidència, Cultura i Igualtat per informar sobre conciliació. Per la seva defensa, per part del grup parlamentari mixt, té la paraula el senyor Castells per un text de 10 minuts. Moltes gràcies, senyor president, i bon dia a tothom. És evident que en la situació actual que ens trobem, el tema de la conciliació laboral i familiar és una qüestió clau que afecta totes les esferes de la vida dels ciutadans. Igual que ahir, per exemple, es va aprovar aquest decret llei en matèria de teletreball, no? És una altra cara de la mateixa moneda. I, per tant, vam considerar convenient que la consellera vingués a explicar quina era l'evolució del grau d'execució del pla de conciliació que havia aprovat el govern. A més, també, evidentment, el seu punt de vista sobre tots els aspectes relacionats amb la conciliació que se susciten amb l'inici del curs escolar i també, concretament, l'estat en què es troba l'aportació extraordinària a un fons per a famílies i empreses en matèria de conciliació que s'havia de sol·licitar al govern de l'Estat en virtut d'aquest pla de conciliació que va aprovar el govern. Em sembla que són motius suficientment importants perquè la consellera expliqui com està aquest pla de conciliació i puguem fer-li les preguntes i les aportacions que els grups considerem oportunes. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies. Torn de fixació de posicions. Per el grup parlamentari popular té la paraula la senyora Garcia per un text de 10 minuts. Moltes gràcies, president. El Partit Popular donarà suport en aquesta petició perquè considera que és molt pertinent la compareixença de la consellera. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara, per part del grup parlamentari Unidas Podemos, té la paraula la senyora Sanz. Gràcies, president. Des d'Unidas Podemos també donarem suport en aquesta compareixença, pensant que és un tema d'actualitat i que convé conèixer de primera mà totes les mesures que s'estan implantant. Moltes gràcies. Ara, per part del grup parlamentari Ciudadanos, té la paraula el senyor Juan Manuel. Gràcies, president. Jo crec que no, estic ben segur que vostès ja saben el posicionament de la nostra formació política envers les compareixences d'alt càrrecs, independentment de sigui un director gerent d'una empresa pública, del sector públic, instrumental, o d'un conseller o de la mateixa presidenta. Per tant, sempre que hi ha una iniciativa amb una línia, i crec que és prou important informar envers la conciliació com a política transversal i més que mai necessària donada la situació social i econòmica esdevinguda, evidentment nosaltres hi donarem suport. Però, a més, vull fer palesa la preocupació, l'interès i l'ocupació que tindrà la nostra formació política, donat que inclús hem presentat una proposició de llei, com vostès en saben, per debatre en el ple del Parlament envers el tema de la necessitat de garantir la conciliació a les famílies en circumstàncies excepcionals relacionades amb la Covid-19. Per tant, evidentment, i se constata el nostre interès i suport. Si a més ve la consellera per informar damunt d'aquest tema quina és la iniciativa que tindrà el govern, es podrà aportar moltíssima més informació per debat que tindrem posteriorment damunt d'aquesta proposició no de llei. Gràcies. Moltes gràcies. Ara, per el grup parlamentari Vox Actua Baleares, té la paraula el senyor Rodríguez per un text de 10 minuts. Crec que m'ha votat, senyor president. Té raó. Perdó. Sí. Creu bé. Perdó. Té la paraula el grup parlamentari Més per Mallorca, el senyor Ensenyat. Com es que l'ordre dels factors no altera el productor. D'acord amb l'exposició del senyor Castells i votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies. Ara sí, ara té la paraula el grup Vox Actua Baleares, señor Rodríguez. Gracias, señor presidente. Nosotros siempre respaldamos cualquier solicitud de comparecencia. El grup parlamentari PI Proposta per les Illes té la paraula la senyora Sureda per un text de 10 minuts. Gràcies, president. També des del nostre grup parlamentari donam suport a les iniciatives de compareixença i en aquest cas també trobam que és important saber
quines polítiques se duran a terme i com s'actuarà en tema de conciliació, per tant li donem suport. Gràcies, president. Moltes gràcies. I ara pel grup parlamentari socialista té la paraula la senyora Cano per un temps de 10 minuts. Gràcies, senyor president. Des del grup parlamentari socialista donarem suport a aquesta sol·licitud de compareixença. És un tema pertinent, de màxima actualitat i també per conèixer totes les línies del pla de conciliació del govern i de totes les reunions que s'han mantingut amb les entitats per posar en marxa totes les mesures pactades en matèria de conciliació, així com per conèixer les previsions a mig i llarg termini d'aquesta qüestió. Gràcies. Moltes gràcies. Per tant, entenc que s'aprova per unanimitat aquesta sol·licitud de compareixença. En conseqüència, s'acorda recaptar la presència de la consellera de Presidència, Cultura i Igualtat per tal d'informar sobre conciliació. A continuació, passam al segon punt de l'ordre del dia, que consisteix en el debat de les proposicions no de llei, registre d'entrada 7498/19 i 10.928/20. Començam pel debat de la proposició no de llei número 7498/19, presentada pels grups parlamentaris Socialista, Unides Podem i Més per Mallorca, relativa a polítiques transversals de cultura. Per la seva defensa, per part del grup parlamentari socialista, té la paraula el senyor Casanova per un temps de 5 minuts. Moltes gràcies. En primer lloc, volia remarcar que la diferència temporal entre el moment en què es va registrar aquesta iniciativa i el moment en què la debatem sembla que ha passat molt de temps, però crec que reconec que són iniciatives que són moltes vegades semblen que no són imprescindibles, però tampoc són prescindibles, i crec que és el moment també de parlar. Si entenem la cultura com una eina generadora de valors, podem entendre que... Se m'escolta? Vale. Si entenem la cultura com una eina generadora de valors, podem entendre que els poders públics són encarregats de fer d'aquest fet cultural un element cohesionador, un element aglutinador de la nostra societat i dels valors que la conformen. És a dir, tenim una cultura que ens marca la nostra identitat i, per tant, són els poders públics els que l'han de potenciar en tots els aspectes. En el mateix pla de cultura es parla com aquesta cultura és una expressió col·lectiva, per tant, els agents socials, les institucions públiques, no sols han de facilitar l'accés, sinó que també han de permetre el desenvolupament de tots els processos que permetin aquesta expressió. Per això, la cultura actual a les Illes Balears s'emmarca dins de canvis profunds i accelerats que s'han generat. Així doncs, si partem aquesta iniciativa al moment actual, la cultura dintre de la situació que ha generat la Covid i els canvis que s'han generat degut a la implantació de noves formes de fer, de noves formes d'estar, de noves formes de relacionar-nos, tot això podem veure que, malgrat la intenció inicial sembla molt llunyana perquè volíem fer un plantejament de transversalitat cultural a nivell de govern, jo entenc que segueix de rabiosa actualitat perquè precisament la cultura és la que recull tots aquests canvis. Vull insistir en el concepte de cultura com algo obert i, per tant, davant del salt tecnològic que la Covid ens ha obligat a sofrir, hem de reivindicar una cultura pròpia com a element humanitzador, que remarqui la individualitat davant de la globalitat que se'ns ha imposat a través de les noves tecnologies i a través de la societat de la comunicació. També aquesta iniciativa que portem avui
ve a incidir en la transversalitat. La cultura no és un element estanc que està a un lloc, sinó que, com a element cohesionador, travessa tots els aspectes de la vida de les persones. Igual que fa un moment, quan parlaven de conciliació per part d'algun grup, s'ha parlat del caràcter transversal de la conciliació, la necessitat de tenir la conciliació com un element transversal. Nosaltres també entenem que les polítiques culturals han de ser de caràcter transversal i s'han d'inserir des dels diferents departaments d'aquest govern. Per això, un bon exemple tenim en el tema de les polítiques educatives i culturals. Són dos elements que han d'estar sempre directament relacionats, però no sols les polítiques educatives, sinó altres polítiques com poden ser les polítiques de caràcter mediambiental, perquè també formen part de la cultura i ens donen una identitat pròpia com a comunitat i com a societat. En definitiva, nosaltres el que volem és portar aquesta iniciativa aquí i demanar el recolzament per manifestar aquest caràcter transversal, donar suport a aquesta transversalitat i demanar que per part del govern es mantengui aquesta transversalitat que s'ha plantejat des d'un primer moment amb l'estructura. I per això portem aquesta PNL que té dos punts, un punt que parla de la coordinació entre els diferents departaments, és a dir, la transversalitat interna, i un altre punt que és que l'Estat reconegui aquesta transversalitat i la necessitat d'engegar polítiques culturals de caràcter transversal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Casanova. Per la seva defensa per part del grup parlamentari Unides Podem té la paraula la senyora Sans per un temps de 5 minuts. Gràcies, president. Avui debatem una iniciativa que bé podria completar totes aquelles que varen debatre durant l'estat d'alarma en matèria de cultura, i és que, lamentablement, el sector cultural ha estat colpejat fortament per aquesta pandèmia i a sobre s'ha de dir que ja partien d'una situació, en alguns casos, que ja patien una certa precarietat. La cultura és un sector estratègic i vital de les nostres vides, ho hem dit cada vegada que hem xerrat de cultura en aquest Parlament. Cada dia totes les persones, de forma directa o indirecta, som espectadors d'aquest gran sector. Lamentablement, la crisi de la Covid-19 ha deixat en el descobert tota una sèrie de necessitats que cal atendre de forma urgent. Podríem dir que hi ha dues vies per poder donar suport a tot el sector. Per una part, de les administracions, la coordinació entre administracions i amb el sector és fonamental per tirar cap endavant i remuntar totes les pèrdues que han patit. A més, hem pogut veure aquest dies passat com la plataforma Alerta Roja va sortir al carrer per reclamar tota una sèrie de mesures per pal·liar la situació actual. A la passada legislatura del govern de l'Estat vam veure com l'Estatut de l'Artista veia la llum, però evidentment que queda molt per fer, desenvolupar-ho en la seva totalitat i, per una altra part, trobar un consens per donar solucions a tots aquells treballadors de la cultura que viven en el dia a dia i que en gran mesura són un nombre elevat del col·lectiu cultural. Si mateix val a dir que durant tots aquests mesos passats s'han anat aplicant diverses mesures per tal de pal·liar l'efecte de la crisi sobre aquest sector. I llavors, per una altra part, per donar suport i ajudar el sector, ho pot fer la pròpia ciutadania. Ara més que mai, cal que els ciutadans prenem consciència del valor diari que té la cultura dintre de les nostres vides i que la forma d'atorgar valor és fer un consum responsable i legal dels seus continguts. També és important que les institucions contribueixin a generar campanyes comunicatives i informatives sobre les mesures de seguretat que s'estan adoptant en els espais on se desenvolupa la cultura, de manera que la gent perdi la por i pugui assistir en els espectacles, en el teatre, en els museus, en les galeries, en el cinema, en els concerts, etc., tal com fèiem abans de la pandèmia. És vital per als treballadors del sector poder tenir obert en les mesures de seguretat i aconseguir un públic suficient per poder remuntar les dades dels darrers mesos. Si bé la nostra iniciativa registrada abans de la pandèmia s'enfoca a aconseguir que la cultura sigui un eix transversal dintre del govern i que se tingui en compte i present a l'hora d'impulsar polítiques i iniciatives. D'aquesta manera s'aconsegueix una major participació del sector, la cultura arriba a tots els espais i també arriba a tots els públics, de manera que se genera una proximitat de les polítiques cap a la ciutadania. També enriqueix encara més totes aquelles iniciatives que puguin sortir des de qualsevol conselleria.
I d'altra banda, si abans de la pandèmia ja trobàvem que era necessari que l'Estat també contribuís amb ajudes en el desenvolupament d'aquestes polítiques transversals, ara pensam que és una qüestió essencial, ja que en el final també és una forma de contribuir a la recuperació del sector. I és per això mateix que demanam el suport de tots els membres d'aquesta cambra. Moltes gràcies, senyora Sans. Per la seva defensa per part del grup parlamentari Més per Mallorca té la paraula el senyor Ensenyat per un temps de 5 minuts. Sí, moltes gràcies, senyor president. Com deia abans el company del grup socialista, és vera que és una PNL que se va registrar fa estona, és a dir, que ha plegut, llavors ens han passat moltíssimes de coses. Inclús algunes no portava que haguessin passades, no? Perquè la veritat és que ja partíem d'un punt d'una situació de desavantatge de tot el sector cultural, per tant, s'imaginin un any després en tot allò que ha passat i les conseqüències que ha tingut. Ho veiem, com abans i se referia la companya del grup parlamentari Unidas Podemos, la manifestació que hi va haver l'altre dia mateix a la plaça Major, on se denunciava una precarietat de tot el sector. I també se feia referència en aquest Pla de Cultura de les Illes Balears, que se va aprovar a la passada legislatura, que sobretot incidia en aquesta qüestió, és a dir, en la transversalitat de les polítiques culturals, tant a nivell de govern com també a nivell institucional, perquè aquí gairebé totes les administracions tenen competències en cultura, sobretot ajuntaments, consells, i també el que ha fet el govern de les Illes Balears, sobretot en quant a la promoció de cultura exterior. Per tant, incidir, no només en les mateixes administracions públiques, sinó que podríem anar inclús més enllà que sigui tot el conjunt de la nostra societat. No sé exactament en quin moment i en quina llei en els hotels que volien augmentar de categoria se'ls demanava, per exemple, que tinguessin obres d'art, tot i que fos en depòsit, que entenem que és una pràctica que també s'ha estesa. És a dir, no només d'hotels que tenen obra en depòsit, que van renovant, que està a la venda, i això, un simple fet com aquest, ha provocat un dinamisme important a dins del sector d'arts plàstiques, tant de pintura com d'escultura, a mode d'exemple. I, per tant, si realment hi creiem, evidentment s'han d'acordar mesures que permetin aquest dinamisme, i ara més que mai, que com deia abans, en un any han passat moltes coses, i si fa un any el sector estava en precari, ara evidentment encara està molt més, i que per tant, més que fa un any, se fa necessari que se posin en marxa aquest tipus d'iniciatives. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ensenyat. Per torn de fixació de posicions, pel grup parlamentari popular té la paraula la senyora Garcia per un temps de 5 minuts. Gràcies, president. Bon dia, senyores i senyors diputats. Vostès ja saben, perquè jo ho he comentat en nombroses ocasions, que el Partit Popular considera a la cultura com un element vertebrador de la nostra societat, com un pont cap a la convivència capaç de crear àmbits en els quals la diversitat pugui ser enriquidora i capaç d'impulsar la recuperació d'una ciutadania assolada per la pandèmia sanitària que vivim. No en va, el meu grup parlamentari va presentar i defensar en aquesta cambra un pla de xoc Covid-19, 2 mesos abans que el pla de xoc del govern, i que pretenia brindar immediatament suport al món cultural i als seus creadors, intentant pal·liar la situació de postració per la qual està passant. Un pla d'impuls que contemplava mesures financeres, ocupacionals, digitals i algunes fiscals per als diversos sectors i tots els seus actors, i que s'articulaven en 4 PNLs sectorials, una adreçada a les galeries d'art, creadors i comissaris, una altra per al sector audiovisual, una altra per a les arts escèniques i musicals i una altra per al món editorial, llibreries, distribuïdors i autors.
I en aquest sentit vull manifestar que el Partit Popular està a favor de la cultura, està al costat del món cultural i sempre ens trobaran, com ens han trobat en multitud d'ocasions que han pactat i donat suport a mesures concretes i específiques, a mecanismes àgils que puguin beneficiar a tots els actors de la cadena de valor de la indústria cultural per enfortir els seus fonaments i acompanyar els seus protagonistes en aquesta situació d'excepcionalitat. I avui debatim una iniciativa presentada a l'octubre del 19 pels grups d'Esquerra que donen suport en el govern damunt polítiques culturals transversals. Qüestions que consideram haurien d'estar més que superades pel govern balear després de governar 5 anys. Durant 5 anys no han estat capaços d'habilitar mecanismes de coordinació de les polítiques culturals. En 5 anys no han estat capaços de reorientar els models de polítiques culturals integrant l'òptica de l'oferta i la demanda cultural. En 5 anys no han estat capaços d'elaborar un pla de la cultura flexible, adaptable, àgil i preparat per donar respostes a les necessitats puntuals de la indústria cultural. No serà per falta d'estudis i treballs tècnics duts a terme la passada legislatura a compte de la Conselleria de Cultura o no serà per la falta d'assessors i alts càrrecs de l'actual govern. Senyor Casanovas, senyora Camps, senyor Ensenyat, és evident que en el context actual no és el més adient per defensar aquesta iniciativa. La crisi total que està patint la indústria cultural, amb el drama que estan vivint les empreses, les microempreses, els autònoms i els treballadors del sector, és pertinent estar debatint en seu parlamentària la transversalitat de les polítiques culturals. El Partit Popular creu que no és el moment. Aquesta iniciativa està superada per la realitat. I li dic amb tristesa, senyor Casanovas, aquesta iniciativa està fora de lloc, és inadequada i contribueix poc o res a minimitzar l'impacte econòmic que la crisi del Covid-19 està provocant a la indústria cultural. Una indústria que està veient com s'enfonsa el seu feble teixit productiu i els seus diversos actors estan reclamant a crits acció política i polítics responsables a l'altura de les circumstàncies. Senyor Casanova, em podrà explicar, per favor, a què se refereix quan assenyala en el punt 1 de la PNL determinar espais on es puguin desenvolupar polítiques de cultura transversal? No ho acaben d'entendre. Miri, per la falta d'idoneïtat temporal, per la falta de rigor, a la intenció de cridar l'atenció sobre la indiferència i el poc compromís per part del govern balear i els grups parlamentaris que li donen suport cap a la indústria cultural, votarem en contra d'aquesta iniciativa. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, senyora Garcia. Pel grup parlamentari Ciudadanos té la paraula el senyor Gómez per un temps de 5 minuts. Gràcies, president. Jo encara tinc un poc d'indeterminació quin ha de ser el nostre posicionament per diferents qüestions que per respecte i per rigor el meu exercici com a diputat li es manté en els grups proposants, evidentment. Miri, jo no la trobo inadequada, senyora Garcia, perquè el que fa és un relat d'un concepte i se dedica 2 fols a fer una exposició del que és la transversalitat. Per tant, sempre és interessant que qualsevol iniciativa en aquest document ens il·lustri de principis, de valors, d'instruments que s'entén que l'administració ha de tenir més que solits. El que sí trob no adequat és que no s'hagi retirada. No tan sols es dir que se presenti de vell nou, no tan sols per mort que faci 11 mesos, sinó perquè fa 5 anys, com vostè crec que ha fet referència fa un moment. Però ja va bé, perquè a mi m'acosta molt com a grup parlamentari dir no a una iniciativa de fer alguna cosa o de recordar el govern o de renyar el govern d'una cosa que no està fent. Per tant, si ens permet més un debat i seguir instant en el govern que faci una cosa que sembla que no fa i que els seus mateixos grups que donen suport li estan dient que no fa, suposadament, ja ho veurem, quan vingui la consellera aquí també de Cultura, també li demanarem si està assolint i afavorint la transversalitat, aleshores podrem debatre més en profunditat. La transversalitat és un concepte, un instrument i un principi de planificació, de gestió i d'avaluació de tota política pública. I la cultura són polítiques públiques i socials.
I el que afavoreix la transversalitat, senyor Casanovas, vostè ho sap tant o més que jo, és la igualtat d'oportunitats, la inclusió, evidentment, i sobretot la participació perquè aquesta cultura arribi i sigui de tots, patrimoni no només d'una societat, sinó patrimoni democràtic. I després d'aquests 11 mesos de nova retirada, entenc jo que vostè fa una crida d'atenció, perquè si no l'hagués retirada. Entre altres coses, perquè malgrat jo no sigui membre d'aquesta comissió, sí me consta pel seguiment de l'activitat parlamentària que faig, que aquí s'han duit propostes concretes per afavorir no només les polítiques culturals del govern, sinó a instants i institucions que aquesta cultura s'afavoreixi i se millori, i sobretot se faci de forma transversal, que és un concepte implícit de les polítiques públiques, com li he esmentat abans. Per tant, en aquest sentit, me sorprèn. Jo volia destacar que és imprescindible, ja que hi estem, i això és tremendament indeterminat, perquè determinar espais, parla vostè d'espais assolint també els que estan afavorint ja els sectors socials o les administracions de les entitats privades, per exemple, en la col·laboració que fa anys està duent a terme, tal volta s'hauria de concretar un poquet més. També insta a la coordinació, s'insta a la transversalitat entre altres administracions, que és essencial, és que no queda només a un espai geogràfic físic de la comunitat autònoma o institucional. No s'entendria la cultura, la transversalitat, assolir-la sense la implicació àmpliament, en el sentit no només de l'estat espanyol, sinó de tots els estats membres de la Unió Europea, per la vinculació que tenim com a ciutadans europeus i amb aquesta nacionalitat. Per tant, miri, nosaltres, com a vot crític a no estar retirada, a fer una reflexió poc concreta en aquest sentit, perquè no presenta cap mesura, està dient el govern que faci una cosa que supos que el govern li dirà, escolti, és que si vingués a conseller, supos que diria, escolti, nosaltres ja fa 5 anys que estem fent alguna cosa, senyor Casanova, i li diria vostè en el seu grup parlamentari, i en els que li han donat suport en aquesta iniciativa Unides Podemos i Més per Mallorca. Però ja va bé. Nosaltres votarem abstenció per aquest principi, per aquest argument que jo l'he volgut traslladar, i crec que ho he traslladat amb una reflexió, tot que és crítica, bastant amb inquietud perquè la puguin treballar amb el govern quan vingui aquí i presentar-li aquest pla de transversalitat de la cultura. Gràcies, president. Gràcies. Gràcies, senyor Gómez. Per al grup parlamentari Vox Actua Baleares té la paraula el senyor Rodríguez per un temps de 5 minuts. Gracias, señor presidente. A ver, empezaré diciendo que en algo estamos de acuerdo. Ni siquiera esta pandemia tiene que detener la importancia de la cultura en nuestra sociedad. No lo ha hecho nunca en Occidente, ni con la peste negra, ni con las guerras de religión, ni durante la Segunda Guerra Mundial. El mundo de la cultura siempre ha seguido adelante pese a todas las dificultades que se ha encontrado. De todas maneras, yo les reconozco que cuando oigo transversalidad, sororidad, políticas inclusivas, se me enciende la alarma, lógicamente. Y es que ustedes no dan puntadas sin hilo, porque listos son, yo se lo reconozco. Ustedes nos quieren vender, ya dejando aparte la exposición de motivos, que podíamos discutir que esta sea una sociedad más culta que la de hace 40, 50, 100 o 200 años. Podíamos discutir lo de una dimensión sin precedentes en nuestra historia de multiculturalidad en unas islas donde precisamente ha pasado todo el mundo, árabes, romanos, cartagineses, bizantinos, o sea, llevamos toda la vida acostumbrados a vivir con todo el mundo. Pero vamos a lo que es el objeto de esta ley, todo muy difuso, pero cuando ustedes hablan de cambio de modelo educativo que está muy anclado en políticas pasadas, basadas en la oferta, etcétera, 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 ustedes en el fondo lo que están buscando es hacer lo que les gusta hacer, es buscar vías alternativas de subvencionar su cultura, porque cultura no hay más que una, la suya, la de ustedes, lo que ustedes consideran cultural. Y siempre buscan las fórmulas para realizarlo y sacarlo adelante. Y como las fórmulas tradicionales se ve que se le han quedado un poco estrechas para poder otorgar ayudas o subvenciones a según qué eventos culturales que a ustedes les gustan, pues buscan la manera de ir orillándolo.
Hoy mismo, creo que podía cualquiera de ustedes leer en la prensa, que la puntilla final para el mundo de las salas de exposición cinematográfica ha sido la prohibición arbitraria de comer dentro de las salas. Lo han dicho los expositores. Esta es la puntilla final, nos va a abocar al cierre. Y a veces pienso que las políticas culturales de ustedes lo que buscan es el cierre de toda actividad cultural que ustedes no controlen, ya sea porque son de su cuerda, ya sea porque dependen para su supervivencia de su subvención. Entonces, evidentemente, por esto y por todos los motivos, incluyendo el que hay frases aquí que le puedo asegurar que no entiendo, por muchas vueltas que le dé y las lea y las vuelva a leer, o sea, son humo, pues sinceramente votaremos en contra. Muchas gracias, señor presidente. Moltes gràcies, senyor Rodríguez. Pel grup parlamentari El PI, proposta per les Illes Balears, té la paraula la senyora Sureda per un temps de 5 minuts. Gràcies, president, senyores i senyors diputats. És cert, com ha dit el senyor Casanova, que pareixen que aquestes iniciatives són prescindibles, però també és cert que qualsevol element cultural pot ser generador d'economia, de socialització, de cohesió, que també és molt important avui en dia. Evidentment, en aquesta proposició no de llei se parlen de moltes coses i m'han creat dubtes. M'han creat dubtes la manera així com està estructurada. Les accions que se poden fer transversalment són moltes, i a nivell cultural i a nivell de conselleries. I me genera dubtes també perquè hi ha un pla de cultura, allà on se va aprovar la llei, que està en marxa, que hauria de tenir en compte tota la transversalitat. I vostès, els grups que proposen aquesta iniciativa, ja parlen que un dels objectius que es marca és fer la cultura un dels eixos centrals de les polítiques públiques, així com generar espais de diàleg i cooperació entre els actors que configuren el teixit cultural de les Illes Balears. Per tant, la proposta de determinar espais, jo crec que el govern ja hauria de fer o hauria d'haver fet aquesta tasca de determinar aquests espais. Evidentment que hi ha d'haver coordinació i col·laboració entre les diferents conselleries. Aquí posen un exemple com els cursos de dones de violència masclista amb l'IBEDONA. Són accions puntuals transversals que se poden fer dins les conselleries. Però també vostès, quan donaven els arguments de la importància de la cultura, que la comparteix totalment. I és cert, com ha dit la senyora Garcia, que varen preparar una sèrie de propostes que nosaltres les varen donar suport perquè pensam que tot el que parli, o sigui, que parlem de la nostra cultura, de la cultura de les illes i de la cultura en general, s'ha de poder mostrar i s'hi ha de poder fer feina. Per tant, com dic, m'agradaria demanar que se pogués separar la votació. En el primer punt m'estendria perquè considero que el govern ja ha hagut d'actuar trobant els espais necessaris perquè hi hagi aquesta coordinació, que era un dels eixos i un dels objectius d'aquest pla de cultura. I en el punt 2, qualsevol instància en el govern de l'Estat perquè ens doni bés en cultura, en salut, en educació, des del nostre grup parlamentari tindrà suport i, evidentment, li donarem suport en aquest punt. Perquè pensam que és molt important el sector audiovisual, el sector cultural i tot el que els actors d'aquest sector mouen. I també, com s'ha dit, que va dir el senyor Ensenyat, si abans ja estàvem malament, després d'aquesta crisi sanitària i econòmica, la situació encara és més dramàtica i se'ls ha de donar totes les ajudes possibles. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyora Sureda. Pel grup parlamentari mixt té la paraula el senyor Castells per un temps de 5 minuts. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Bé, la veritat és que es fa difícil estar en contra d'aquesta proposició de llei perquè, diguem-ne, és bastant innòcua, en el sentit que costa veure ben bé
l'efecte real que es vol pretenir, sobretot tenint en compte la desproporció que hi ha entre els temes de gran abast i que jo comparteixo, que es plantegen en la justificació, i després els punts en els que s'insta el govern, no? Llavors deia, és difícil estar en contra, però li he de dir que hi ha alguns elements que em generen bastant escepticisme. Primer de tots és que es passi per damunt del fet que la competència en cultura en aquestes Illes Balears l'exerceixen els Consells Insulars. És a dir, qui té la competència pròpia, com a competència pròpia en cultura són els Consells Insulars. El govern en matèria de cultura, què s'hauria de limitar a fer? El govern de les Illes Balears s'hauria de limitar a coordinar la feina dels Consells Insulars, a representar de cara en fora la cultura comuna de les Illes Balears i a gestionar els equipaments que són titularitat de la comunitat autònoma. Això és bàsicament el que s'hauria de limitar a fer la conselleria encarregada de la cultura dins del govern de les Illes Balears. Per tant, em genera dubte o inquietud que quan ens estem plantejant un problema tan important, que jo comparteixo, per això jo comparteixo el problema que vostè planteja en l'exposició de motius, resulti que ho volem solucionar instant el govern a fer una feina que se suposa que deu fer, perquè clar, m'imagino que el govern es coordina en tot allò en què s'ha de coordinar, i és evident que la cultura per naturalesa és transversal. És a dir, quan parlem de polítiques transversals de cultura, no, és que la cultura és transversal. Després, hi ha d'haver-hi una dependència del govern responsable de gestionar això i, evidentment, la manera de gestionar-ho és, a banda de la coordinació amb els Consells Insulars, la incidència en totes i cadascuna de les àrees de govern que puguin incidir en aquesta política cultural. Per això també m'incomoda l'expressió polítiques culturals transversals. No, és que la cultura ja és de per si una política transversal. Per aquest motiu, jo la veritat és que ara, si em permeten fer la broma, m'ha sobtat que en el primer punt primer punt que té la proposició de llei, en lloc de dir instar el govern a coordinar, no hagin posat aquest ritornelo que posen els equips del govern. Continuar, instem el govern que continuï coordinant-se. Normalment, sempre quan els grups de l'oposició presentem una proposició de llei, vostès sempre ens fan aquesta esmena. I m'ha estranyat que no ho hagin posat vostès aquí, instem el govern que es continuï coordinant, perquè m'imagino que, evidentment, ho està fent. Bé, per tot aquest escepticisme, després també, clar, el tema de demanar recursos a l'Estat, home, vostès ja saben que jo per votar a favor de demanar recursos a l'Estat no em cau cap anell, però clar, crec que hi ha tantes coses per les que hem de demanar recursos a l'Estat que és de justícia que l'Estat pagui, com les inversions estatutàries, com el règim especial de Balears, com la connectivitat, que, sincerament, crec que anar-li a demanar a l'Estat que ens doni doblers per polítiques transversals de cultura, crec que és picar bastant sobre ferro fred. Per tant, comparteixo la música, però per totes aquestes reserves que em genera la proposició de llei ens abstindrem. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Castells. Tenen la paraula per contradiccions els grups proposants per un temps de 5 minuts. El grup parlamentari socialista, senyor Casanova. Moltes gràcies. Bé, jo el que volia remarcar és, torno a insistir, aquesta proposició de llei es va presentar fa un any, gairebé, fa un any. Jo crec que fa un any no estava plantejada la situació com està ara. També reconec que després, per raons òbvies i que considerem importants, tota aquesta sèrie de propostes que el Partit Popular va presentar s'han vist abans que aquesta proposició de llei, precisament perquè tenia una necessitat específica. Però, malgrat això, nosaltres creiem que sí que no està fora de lloc, senyor García. Aquesta proposició de llei no està fora de lloc. Aquesta proposició de llei ve a insistir en la necessitat de que la cultura impregni tots els aspectes de la política, perquè precisament amb això el que estem fent és ajudar a crear cultura, però no sols a crear-ne, sinó també a consumir-ne, perquè el consum de cultura permet que tot el que porta al darrere la creació, els creadors puguen tirar endavant i generar activitat. Després, senyor Rodríguez, això de que jo li agraeix molt que estigui d'intel·ligents i crec que això de dir que cultura, anem cap a una cultura una, no. Jo crec que això el seu subconscient l'ha traït, perquè precisament tota la proposició de llei
parla de la diversitat, de la pluralitat, de la necessitat d'incloure dintre dels conceptes culturals i dels espais culturals la diversitat que tenim aquí. Per tant, no anem cap a una cultura única, anem cap a la cultura pròpia, que és diferent. I aquesta cultura pròpia inclou tots els aspectes, no és una única cultura. I després, simplement, al senyor Castells jo li diria que sí, que les competències són pròpies dels Consells Institucionals, ningú dubta. El que passa és que el govern, com a estructura, ha d'impulsar la cultura en termes genèrics. De fet, l'estructura del govern està així, n'hi ha una conselleria de presidència, cultura, igualtat, que engloba per donar-li precisament aquesta transversalitat. Aquesta transversalitat es va consensuar durant la legislatura passada, que es va treballar moltíssim a través del Pla de Cultura, en el qual es va participar des de tots els aspectes, van participar tots els territoris, van participar tots els creadors, tots els diferents elements. Per tant, aquesta transversalitat és necessària i el govern el que fa impulsant precisament accions de caràcter cultural en els diferents espais, les diferents conselleries, el que està fent és donar-li molta més importància a la cultura com a tal. I crec que és el moment de no perdre dintre d'aquesta bogeria en la que hem entrat, aquesta situació de la Covid, que ens ha fet canviar tantíssimes coses, no perdre la perspectiva i dir, seguim endavant, incloent aquesta cultura i impulsant una cultura de caràcter inclusiu. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Casanova. Pel grup parlamentari Unides Podem, la senyora Sans. Gràcies, president. Bé, jo crec que a la meva primera intervenció he xerrat de tres coses, principalment dels arguments que han exposat els diferents grups. La primera que vull comentar és que jo ja fem menció explícita de que aquesta iniciativa que avui debatíem aquí complementava totes aquelles que havien debatut durant l'estat d'alarma, és a dir, no he obviat que ja se va fer una tasca prèvia dins el si d'aquesta comissió i que varen sortir diverses iniciatives aprovades que s'han posat i s'han de posar en marxa. Això per un costat. Per un altre costat, que és cert que fa un any que es va presentar aquesta iniciativa, però també, vaja, el meu punt de vista en manco, nosaltres pensam que aquesta iniciativa, si bé és vera que té aquest desfase temporal, són iniciatives de sol·licitar dos bés en el govern de l'Estat, que jo crec que aquí ho hem de fer de forma continuada, d'igual si és a principi o a final de legislatura, crec que com a comunitat autònoma s'ha de fer sempre. I després, aquesta transversalitat dins les polítiques és una forma de contribuir en el sector cultural per tal que puguin tirar cap endavant treballs i que alhora és una forma que totes aquelles polítiques que el govern pugui treure se puguin fer públiques d'una forma més de proximitat i que no sigui simplement amb un anunci d'una roda de premsa o un escrit en el BOIP i aquí s'ha acabat tot, sinó que se puguin desenvolupar dins el camp de l'educació, en el camp social, inclús en el sanitari, de les polítiques d'igualtat, se puguin fer totes aquelles polítiques que el govern treu amb aquesta transversalitat cultural per tal de fer-les més pròximes, més atractives, més visuals, més educatives, el que vostès vulguin comentar. El tema de la transversalitat, de fet, crec que ja romp en l'argument que ha exposat el senyor Rodríguez, perquè no estem xerrant de, com vostè sempre acusa, que se li donen dos bés a un xiringuito específic, perquè la transversalitat ocupa tot, per tant, no té cabuda el seu argument, i després aquesta transversalitat també xoca amb el que ha comentat el senyor Castells, perquè no estem xerrant de les competències de cultura que pot tenir la pròpia Conselleria de Cultura
o el Consell Insular, sinó que estem xerrant que la cultura sigui una política transversal. I amb això vull dir també, evidentment, el govern ja ha impulsat polítiques transversals en matèria de cultura durant aquests 5 anys que fa que està governant. I ho hem pogut veure en diverses iniciatives, com la que comentava el senyor Casasnovas en la seva primera intervenció, en l'àmbit de igualtat amb aquests tallers de teatre i en altres espais. Per tant, nosaltres pensam que, encara que faci un any, sí que continua tenint una vigència. Jo no crec que el sector cultural, és a dir, és un poc mal d'entendre que una iniciativa com aquesta hi hagi grups que hagin decidit votar en contra, perquè bàsicament nosaltres el que cercàvem era donar un impuls en el sector cultural i rebre més finançació per part del govern de l'Estat. I és més, i ho torno a repetir per si no ha quedat clar, a la meva intervenció he posat en valor totes aquelles iniciatives que ja varen debatre en el passat que se varen aprovar en el si d'aquesta comissió. Moltes gràcies, senyora Sans. Per el grup parlamentari Més per Mallorca, el senyor Ensenyat. Sí, moltes gràcies, president, i breument, perdó. Jo puc entendre algunes consideracions que pugui fer tant la portaveu del Partit Popular com inclús també el senyor Castells, que tractava d'innòcua, no? Però, crec que hem de fer una referència al que és l'exposició inicial que ha fet el senyor Casanova. És a dir, parlam d'una iniciativa que se presenta gairebé fa un any, quan tot just havia començat la legislatura i llavors precisament hi havia crítiques fortes que no s'havia o s'havia suprimit la Conselleria de Cultura, precisament en un context on ja s'havien transferit a la passada legislatura tota una sèrie de serveis, com el Museu de Mallorca en els Consells, en aquest cas en el Consell de Mallorca i altres, i que per tant s'ha d'entendre a dins un context i amb un afany de fomentar aquesta perspectiva de la transversalitat de la cultura a totes les àrees dels governs i de les altres administracions, tant consells com també ajuntaments, i especialment dinamitzar-ho. I n'hi podem afegir una, és a dir, que és una pena que parlam, però serem atents a parlar de moltes coses més. En quant, per exemple, a lo que és la promoció de la indústria audiovisual. I crec que és important, especialment, anar de cap a un model que no sempre impliqui cada vegada un suport econòmic per part de l'administració pública, sinó que pugui viure per ell mateix. Per exemple, si a dia d'avui fem una comparativa entre els avantatges que té la producció d'una pel·lícula o d'un spot a les Illes Canàries o a les Illes Balears, evidentment la diferència és abismal. És abismal. I vostè sap que quan hi ha aquí una gravació d'una pel·lícula o un spot, hi ha petites i mitjanes productores d'aquestes illes que, evidentment, això genera un dinamisme econòmic que a l'administració pública no li costa un cèntim, i crec que això és important. Per tant, crec que tot això té molt de recorregut, tot el tema de l'aplicació del règim fiscal en el seu moment. És a dir, a dia d'avui nosaltres podem oferir exactament el mateix que pot oferir Castella, València, Galícia o Aragó. En canvi, sí que Canàries té uns instruments que permeten uns beneficis que fan que la gent se'n vagi a triar Canàries i no a les Illes Balears, o inclús Malta, que tampoc no és massa més enfora i reuneix unes característiques similars a les que tenim a les Illes Balears, ho pot fer a través d'una sèrie d'instruments. Per tant, crec que la transversalitat en aquest sentit és màxima i també, evidentment, també ens afectarà a nosaltres al Parlament en moltíssimes de les iniciatives que anirem treballant. La mateixa llei de mecenatge que espero també que qualque dia arribem a tractar, evidentment, pot ser una bona eina. En tot cas, això, res més que afegir. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ensenyat. Acabat el debat, passam a votar la proposició no de llei 7.498/19. Senyor Casanova, hi ha hagut qualque representant que ha demanat per fer votació per separar. Ho accepten? Perdó, sí, fem votació separada. Molt bé, doncs així votarien vots a favor del primer punt.
Vots en contra? Abstencions? Passam a la votació del segon punt. Vots a favor? Perdó. Sí, perdó. Hi ha hagut 5 vots a favor, 3 en contra i 3 abstencions. Per tant, aprovat el primer punt. 6 vots a favor. 6 vots a favor. Perdona? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vots a favor. 6, 4. Perdoneu. 6 vots a favor, 4 en contra i 3 abstencions. Passam a la votació del segon punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 8 vots a favor, 4 en contra i una abstenció. Per tant, en conseqüència, queda aprovada la proposició no de llei 7.498 relativa a les polítiques transversals de cultura. Gràcies. Finalment, passam al debat de la proposició no de llei, registre d'entrada 10.928/20, presentada pel grup parlamentari Ciudadanos, relativa a la garantia per a la seguretat i la convivència ciutadanes enfront a l'ocupació il·legal d'habitatges. Per la seva defensa, per part del grup parlamentari Ciudadanos, té la paraula el senyor Gómez. Gràcies, president. Com que no és la meva intervenció, segur que m'ho sobrarà. Moltes gràcies, president. Molt bon dia a tothom. Com saben vostès, faré la intervenció en substitució de la meva companya, qui ha preparat aquest argumentari envers la defensa de la proposició de llei que el meu grup parlamentari du aquí. Per la qual cosa es demana les garanties per a la seguretat i la convivència ciutadana enfront de l'ocupació il·legal d'habitatges i, sobretot, l'adhesió cap al dret a la propietat. A las Islas Baleares, en el 2019, llegaron a los tribunales de justicia en torno a 200 denuncias y se constataron en estas la existencia y la actuación de bandas de ocupas profesionalizadas que complican mucho más la situación. Aunque aquí en nuestra comunidad autónoma tenemos una instrucción de la Fiscalía reciente del día 15 de septiembre que ha facilitado la actuación a la policía, esta medida de la Fiscalía no es suficiente y está constatada por muchísimos juristas ya. Tanto las administraciones, justicia como las fuerzas y cuerpos de seguridad encuentran dificultades en esta situación y en estos casos. Necesitan instrumentos de seguridad jurídica y de apoyo de las instituciones públicas. La ley no protege a los propietarios ante las ocupaciones ilegales, talmente ante las ocupaciones ilegales. Y que se restituya la propiedad al dueño y que luego se litige, pues ahora la situación es la contraria, la persona que ocupa la vivienda permanece en la causa, en ese habitatge, en esa vivienda, mientras dura ese litigio que evidentemente en vías de recurso puede alargarse mucho. Lo cual la situación injusta es más que manifiesta. Urge, por lo tanto, y así lo entendemos desde nuestro grupo parlamentario, una ley y un plan propio autonómico en esta comunidad autónoma que proteja a los propietarios y a las familias y que garantice la seguridad y la convivencia frente a la ocupación ilegal, que se permita los desalojos inmediatos y aumentar las condenas para ser estas ejemplares y disuadir y proteger a las familias titulares de ese derecho a la propiedad.
y a raíz de la crisis sanitaria más que hemos vivido, lo hemos debatido en este Parlamento por el COVID, la ocupación legal ha cambiado y afecta mucho más a segundas residencias. Lo estamos contemplando en segundas residencias ya en torno a nuestras familias aquí en Illes Balears. Desde Ciudadanos, esta preocupación la venimos trasladando por los problemas de inseguridad que trae la ocupación ilegal, entre otras cosas, y sobre todo el impacto social que está teniendo ya casi de alarma. Es un debate constante en los medios de comunicación. En nuestro país, en España, tenemos y hemos visto cómo estas mafias se aprovechan. E insisto, la situación viene agravada porque además hay mafias organizadas y además efectivas a la hora de afectar a otras familias, que son las familias engañadas e inducidas, incluso extorsionadas a la ocupación de esas viviendas. Por eso insistimos mucho en el plan autonómico, en un plan también social y sobre todo en un plan muy claro y transparente en información de asegurarse de que esa extorsión y ese engaño no llegue a producirse en también los afectados, que son una parte, aparte de la delincuencia. Y es un problema que está más que constatado y que, insisto, está en debate y en alarma social. Desde Ciudadanos consideramos urgente abordar y frenar esta situación de ocupación y para ello que lleva a cabo a individuos y a grupos de delincuencia organizada. Y me gustaría que no nos olvidásemos de este concepto por ser el que más alarmante se está dando. Por lo tanto, ya hay premeditación y una finalidad puramente lucrativa y que hay que perseguir. Hay que distinguir la ocupación por parte de personas en situación de vulnerabilidad y la constatamos y la sabemos, de ahí que exijamos o que propongamos el plan autonómico, pese a que haya una competencia legal, lógicamente, del Estado, de las Cortes, y que, desde luego, sí se tiene que abordar, por lo tanto, también la delincuencia organizada. Aprovecharse no solo de la dignidad, sino de la vulnerabilidad de estas personas es lo que hay también que abordar y va paralelo a la petición que hacemos del ámbito legal y el ámbito también de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. La escasa protección de la propiedad privada y la lentitud de los procesos judiciales suponen un grave problema para los propietarios, así como para los vecinos y las familias y la convivencia social de esos mismos barrios. Es urgente, por lo tanto, y así lo entendemos desde nuestro Grupo Parlamentario Ciudadanos, introducir diversas modificaciones en nuestro ordenamiento jurídico que afronten en su integridad el fenómeno de la ocupación. Desde Ciudadanos hemos registrado, y lo deben conocer ustedes también, en el Congreso de los Diputados la proposición no de ley. Perdón, presidente. Ja només amb una frase. Como decía, desde Ciudadanos hemos registrado en el Congreso de los Diputados la proposición de ley de garantías de la seguridad y convivencia ciudadanas frente a la ocupación ilegal de viviendas. Nuestro objetivo es dotar a los propietarios y otros titulares de estos derechos legítimos individuales de instrumentos legales que le permitan combatir la ocupación ilegal de viviendas. Queremos, además, dotar a las administraciones de los medios necesarios para combatir la ocupación y garantizar la seguridad y la convivencia ciudadanas. Ustedes verán reflejados ahí en esos puntos la justificación y las iniciativas que vienen argumentadas en la exposición que les acabo de hacer y para la cual mi grupo parlamentario pide su apoyo y aprobación. Moltes gràcies. Disculpa, president, el meu discurs. Gràcies per ser una ciutat. Passem al torn de fixació de posicions. Per grup parlamentari popular té la paraula el senyor Camps per un temps de 5 minuts. Moltes gràcies, senyor president. Des del Partit Popular trobam un atropell dels drets fonamentals dels ciutadans, l'ocupació il·legal dels habitatges. Davant els fets i actituds irresponsables d'algunes de les formacions polítiques que avui tenen els seus representants dins el Consell de Ministres, que és una vegada més demostren la seva incapacitat de gestió, generant i provocant seriosos problemes de convivència veïnal que en molts casos acaben en enfrontaments, inseguretat, insalubritat i amenaces manifestes dels grups organitzats d'ocupació il·legal. Cap als respectuosos veïns legítims, propietaris o inquilins dels seus habitatges, s'ha pogut constatar l'existència d'organitzacions mafioses que es dediquen al negoci de l'ocupació il·legal per al seu posterior arrendament il·legítim.
Des de l'any 2012 va ser el govern del Partit Popular qui va posar en marxa diverses reformes legals per garantir el dret a l'habitatge, la protecció als més vulnerables, donant suport i empara a les famílies en situacions més desfavorables. Entre les primeres mesures es va adoptar en caràcter excepcional i temporal la suspensió dels llançaments sobre l'habitatges habituals de col·lectius especialment vulnerables amb el Reial Decret Llei 27/2012 del 15 de novembre de mesures urgents per a reforçar la protecció als deutors hipotecaris. Aquest Reial Decret Llei va ser aprovat i tramitat com a projecte de llei, la qual cosa va donar lloc a l'aprovació de la Llei 1/2013 de 14 de maig de mesures per reforçar la protecció als deutors hipotecaris, reestructuració del deute i lloguer social que mantenia la suspensió immediata i per un termini de 2 anys dels desnonaments de les famílies que es trobessin en una situació d'especial risc d'exclusió, reducció de càrrega financera i altres mesures d'ordre social. La creació d'un fons social d'habitatge, els plans d'habitatge 2013-2017 i l'encara vigent Pla Estatal d'Habitatge 2018-2021 contemplen programes específics per al reallotjament de famílies que hagin estat objecte de desnonament tant per impagaments hipotecaris com per al lloguer. La trajectòria reflectida demostra el compromís i el convenciment del Partit Popular que és necessari fer respectar tots els drets de les persones contemplats a la Constitució, que reconeix el dret a la propietat en el seu article 33 i l'article 47 per a fer possible el dret a gaudir d'un habitatge digne a tots els ciutadans d'aquest país. Per tant, l'administració pública té l'obligació de garantir el dret a l'habitatge, però mai trepitjant un dret fonamental com és la propietat, ni traient l'habitatge social a preus desorbitats, mentre els propietaris els imposa un preu absolutament impossible. Queda demostrat una vegada més el fracàs de les polítiques d'aquest govern balear, també en matèria d'habitatge. Es persegueix qui combati qualsevol tipus d'enaltiment i decisió en benefici del moviment de l'ocupació, que es dugui a terme des de les institucions per la vulneració d'un dret a la propietat que suposa. Un immoble ocupat il·legalment no pugui tenir la consideració d'estatge, de manera que els ocupants il·legals no gaudeixin de la mateixa protecció que qui compra un habitatge o viu en un pis pagat pel seu corresponent lloguer. L'ocupació d'un immoble no pugui donar lloc a la inscripció d'ocupants en el padró municipal. L'autoritat pública o els seus agents disposin de la potestat per desallotjar amb agilitat, amb un termini entre 24 i 48 hores, als immobles ocupats. Des del Partit Popular, davant la incapacitat de donar resposta al govern de les Illes Balears, participa la senyora Armengol, que no ha estat capaç d'avançar cap solució, tot el contrari, cap a aquesta urgent i precària necessitat dels ciutadans de les Balears. El PP ha preparat un conjunt d'iniciatives per protegir els drets fonamentals dels ciutadans. Es preocupa molt la pressió que exerceixen els seus socis de govern i que continuen encoratjant l'ocupació irregular com fan en el govern d'Espanya sobre aquest assumpte. Adelantant que el nostre vot serà favorable en aquesta iniciativa, així com que presentarem també una proposta per poder seguir millorant i fent feina amb aquestes qüestions tan fonamentals de les persones, ja que necessàriament es fa urgent la modificació del Codi Penal, l'ordenament jurídic s'ha de modificar, s'ha de donar suport a la protecció de la llei orgànica contra l'ocupació il·legal, les policies locals també tenen que rebre una formació específica, etc. Per tant, el nostre posicionament del Partit Popular en aquesta línia, com he dit fa un moment, serà favorable. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies. Ara, per part del grup parlamentari Unides Podemos, té la paraula la senyora Sanz per un test de 5 minuts. Gràcies, president. És surrealista les ganes de crear falses alarmes que té part de l'oposició d'aquest Parlament. El primer que resulta curiós de la iniciativa de Ciutadans que va registrar és que plantegen un suposat problema que requereix d'una llei de forma immediata per donar solució, però no s'acompanya ni d'una sola dada. Cap xifra que ens pugui fer veure quines són les dimensions reals d'aquest suposat problema que presenten avui.
Perquè, mirin, espero que no hagin decidit presentar aquesta iniciativa perquè han sentit a través de la ràdio els anuncis d'alarmes on qualsevol que l'escolti pot arribar a pensar que demà totes les cases estaran ocupades. És més, vull aclarir una qüestió de conceptes. Una cosa és allanamiento de morada, que és quan s'ocupa un primer habitatge i que té una resposta ràpida per part de la justícia, i una altra cosa és un delicte d'usurpació, que és quan s'ocupa un habitatge en desús. De fet, vostè avui aquí ha dit que hi havia, l'any 2019, 200 denúncies. Mos pot desglosar aquestes 200 denúncies amb aquesta tipologia, menys quantes ne surten? És curiós que en qüestió d'habitatge el que més preocupi Ciutadans no és que fa 10 anys hi va haver una crisi econòmica amb una bombolla immobiliària que va esclatar, una estafa hipotecària, on hi va haver milers de desnonaments en aquest país, amb un posterior creixement estratosfèric dels preus de l'habitatge i el lloguer, o que ara estem en una nova crisi on ja veurem el que passa i si se podrà garantir que tothom pugui tenir una casa a preus raonables i que els bancs no tornin a fer caixa en tots els desnonaments. No, a Ciutadans el que li preocupa són les ocupacions il·legals. Mirin, estudi de l'Institut Cerdà. Els habitatges ocupats de manera il·legal suposaven el 0,34%. D'aquestes 0,34% de cases ocupades, i estic xerrant a nivell d'Espanya, només una de cada 10 eren problemàtiques, és a dir, un 0,03% del total del parc d'habitatges del país. Més dades sobre aquest 0,34%. La majoria d'aquestes cases són de bancs, fons voltors o grans empreses. Però saben, quan vulguin, poden parlar de les més de 700.000 famílies desnonades durant aquesta darrera dècada. Un altre informe, Obra Social BCN. 3 de cada 4 persones que ocupen una casa és perquè no poden accedir a un habitatge digne. Que no crec que sigui perquè siguin paràsits socials, com vostès pretenen fer creure, igual els preus desorbitats dels habitatges hi tenen alguna cosa a veure. És més, saben qui són els principals que no paguen la comunitat i que generen deutes a la comunitat? Doncs són els mateixos bancs, que per no fer a vegades ni se presenten ni els judicis mateixos que ells han d'anar a defensar la seva propietat. A més, també em resulta curiós que tenim una llei aprovada l'any 2018 que permet un desallotjament ràpid. Ara, en plena crisi sanitària, tant el Partit Popular com Ciutadans presenten cada un nou projecte de llei en el Congrés dels Diputats. No serà que aprofitant aquesta crisi ja volen preparar el terreny per facilitar el camí a bancs i en els fons voltors? Perquè no tinguin molèsties a l'hora de desnonar a ningú? Perquè bàsicament el que diuen tant jutges com els estudis que hi ha, la pràctica totalitat de les cases ocupades són de bancs o fons voltors, com ja he comentat abans. Mirin, llavors ens volen vendre que són una oposició responsable. En matèria d'habitatge hi ha molts altres problemes i tenim una crisi sanitària amb conseqüències socials i econòmiques com les que tenim, s'esperava que estiguessin a l'altura i que proposessin solucions a problemes reals de la gent i no aquesta inventiva que ha volgut crear la dreta d'aquest país. Ja fa aigües per tot el seu relat. Saben quin és el millor remei per la suposada problemàtica que vostès proposen? Garantir drets a l'habitatge, habitatges a preus raonables, cases que la gent pugui pagar, baixada de preus ja, que els cost de l'habitatge no superi un 30% dels ingressos, increment del parc d'habitatge públic, frenant l'especulació. Ja quan se vulguin posar seriosos i vulguin xerrar d'aquests temes, estarem encantats de debatre. És més, el PP avui pareix que se queixava dels preus de l'habitatge. Doncs jo, mira, al Partit Popular li dic, quan hagin de votar la regulació dels preus de l'habitatge, esperam el seu vot favorable i no que tornin a fer gala de la seva hipocresia a la que ens tenen acostumada. Moltes gràcies. Ara, pel grup parlamentari Més per Mallorca, té la paraula el senyor Ensenyat per un temps de 5 minuts. Sí, moltes gràcies, senyor president. M'ha cridat molt l'atenció que tant el senyor Gómez com el portaveu del Partit Popular se referien que han constatat que existeix una màfia organitzada, no? I s'ha constatat, no? Clar, s'ha constatat és una oració impersonal, és a dir, no té subjecte. Per tant, jo m'agradaria saber qui és que ha constatat això, és a dir, que hi ha una màfia organitzada. Si vostres tenen un estudi que nosaltres no tenim, aquest estudi qui l'ha fet,
De totes maneres, jo crec que quan nosaltres venim aquí, evidentment, ens toca parlar de temes molt dispars, temes que ens agraden més, temes que ens agraden manco, temes que dominam, temes que ens han d'empollar antes de venir perquè no en tenim ni idea. Això supos que ens passa a tots. I jo és veritat que el senyor Gómez no l'he vist defensar aquesta PNL amb molt d'entusiasme. I jo, francament, estic molt content que no l'hagi defensada amb molt d'entusiasme, perquè ja vol dir que diu molt de la seva persona, que sap perfectament que jo el valoro, entre altres coses, perquè fa molts anys que ens coneixem i ens van conèixer dins d'altres àmbits quan tant vostre com jo teníem més cabells. I, per tant, això vol dir també que, no sé, i li dic és per què. Jo, Ciudadanos, crec que té un problema que no sap molt bé on s'ha de situar, perquè va començar sent un partit a la dreta del Partit Popular. En determinades qüestions encara ho continua sent. En temes lingüístics, per exemple, jo he sentit qüestions o afirmacions d'aquell rotllo pancatalanista, etcètera, que són més propis dels que tenen darrere que no la vostra, per exemple. Per tant, jo ara entenc que Ciudadanos no sap molt bé si ha d'anar... Perquè, clar, l'espai d'extrema dreta li han pres, no? I per tant, és de centre, però de cap a on, i per tant, de quin tipus de discurs han de fer. I jugant en el discurs de la por, perquè és cap i la fi, això és jugar, el discurs de la por, que és molt propi de l'extrema dreta, jugar a la por, i veiem les manifestacions, ahir mateix dins aquesta mateixa cambra, encara no fa ni 24 hores que m'ordenen que m'estic d'una invasió, bueno, si és una invasió que envins, l'exèrcit, seria la primera vegada en la meva vida que tenc ús de raó, que l'exèrcit d'aquest estat fa una operació defensiva més que ofensiva, no? La de les armes de destrucció massiva que encara cerquen, aquestes sí que me'n recordo, però altres no. Bé, en tot cas, allò que vendran aquí a delinquir i a imponer-nos el pan àrabe, bé, tot aquest rotllo que el cap i la fi el que cerca és jugar en la por de les persones. I, evidentment, nosaltres no ens hi trobaran donant suport en el discurs de la por, com se pot imaginar, ni amb aquella ni amb aquesta qüestió. Això me fa més por els que venen aquí amb un llate en lletres d'or, que és que puguin arribar a les nostres costes en patera, com se pot imaginar. Igualment, en termes de vivenda, me fan més por els especuladors o determinades entitats bancàries que durant plena crisi efectuaven accions que eren legals però ètiques no haveren, i que també hem de començar a diferenciar què és lo legal i què és lo ètic, mentre l'Estat els regalava ni més ni manco que 65.000 milions d'euros. Per tant, això me fa més por aquests especuladors, que no els que puguin ocupar una vivenda que, per altra banda, ja hi ha uns mecanismes jurídics que permeten actuar de manera immediata i no esperant que hi hagi un procediment judicial. Per tant, jo crec que s'han de fer un plantejament i això deixin d'utilitzar el discurs de la por, perquè no és propi d'una democràcia consolidada. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara, pel grup parlamentari Vox Actua Baleares, té la paraula el senyor Rodríguez per un temps de 5 minuts. Gracias, señor presidente. Permítame que muy brevemente les comento una moción que hemos presentado en el Pleno del Ayuntamiento de Palma que se celebrará mañana y que dice lo siguiente. Impulsar judicialmente el desalojo de todos los edificios y propiedades municipales ocupados. Crear dentro de la Mesa de Seguridad de la Delegación del Gobierno un órgano permanente de control y coordinación en materia de desalojo y recuperación de propiedades ocupadas. Promover una vigilancia activa y preventiva en los barrios donde se presenta mayor índice de ocupación de viviendas como Can Redó, Camp del Serralta, Peregarau, Songoleu y Playa de Palma. Bien. Esta moción, ¿quién la votó en contra? ¿Los de Podemos? No, votaron a favor. ¿Los ecosoberanistas? No, votaron a favor. ¿Los socialistas? No, votaron a favor. El Partido Popular votó a favor. ¿Quién se puso de perfil? ¡Ay, Ciudadanos!
Lo cual me lleva a ver que entre ustedes no se deben hablar mucho con sus compañeros, porque hoy van a votar en contra de una moción de ocupación que en muchas cosas tiene el mismo sentido que la que hemos propuesto nosotros en el Ayuntamiento, donde han votado a favor, y el señor diputado de Ciudadanos nos trae hoy una moción cuando sus compañeros en el Ayuntamiento de Palma se abstuvieron. Bien. Negar el problema de la ocupación es lo que hacen ustedes siempre, negar la realidad. Yo entiendo el planteamiento, el discurso que nos ha hecho la diputada de Podemos, pero mire, es que yo con una casa que es mía, y quiero que alguna vez lo entiendan, que la he pagado con mi sudor, hago lo que me da la gana. La tengo cerrada, la tengo abierta, la alquilo o la vendo. Y esto es como se actúa en una sociedad en libertad occidental y no en estos paraísos a los que ustedes nos quieren llevar. Y hasta que no entiendan esto, que la propiedad privada es un principio sacrosanto y es lo único que hace avanzar la sociedad, y que el mercado, cuando se lo dejan ustedes regularse, dará viviendas a precios razonables, cuando los propietarios tengan seguridad jurídica, cuando puedan desalojar a la gente que no pague sus alquileres. Entonces encontrarán ustedes más viviendas en el mercado, y cuando aumenta el número de viviendas en el mercado, aumenta la oferta y, por tanto, se reducen los precios. Pero es que ustedes no entienden cómo funciona el sistema de mercado. Y los quieren seguir interviniendo, y cada vez que intervienen ustedes algo la fastidian. Y este experimento de los precios tasados máximos ya lo han intentado en Europa y fracasó en Alemania. No funciona. El sistema capitalista funciona de otra manera, y si lo dejan ustedes funcionar y le dan garantía y amparo jurídico, no se preocupe que habrá viviendas para todos. Porque si hemos de esperar a las que ustedes vayan a construir de protección oficial, podemos esperar sentados. Que recuerdo el último debate de presupuestos en esta Cámara, que prometieron ustedes que tendrían 500 no sé cuántas. Nos dio el conseller el número exacto. Me gustaría ver en el próximo debate de presupuestos de estas 500 no sé cuántas, a cuál se le ha puesto un ladrillo. Entonces, no vengan ustedes a contarnos estas películas, porque es que ya nos conocemos a estas alturas. Dejen que el mercado se regule y no se preocupen, que se acabará el problema de la ocupación, porque los ocupas podrán ir a una vivienda baja de precio, cuando el propietario pueda acceder a su vivienda y recuperarla cuando no se le pagan los alquileres, que ese es el problema de fondo de la cuestión al que ustedes nunca quieren llegar. Y, pese a todo, votaremos a favor por supuesto, de la iniciativa de Ciudadanos, porque nosotros no hacemos estas prácticas políticas de según dónde y según cuándo cambiar de criterio. Procuramos mantener siempre el mismo. Gràcies, senyor presidente. Moltes gràcies. Ara, pel grup parlamentari el PI, Proposta per les Illes, té la paraula la senyora Sureda per un temps de 5 minuts. Gràcies, president, senyores i senyors diputats. Bé, jo, dins el contingut d'aquesta iniciativa, crec que diferencia molt bé supòsits, sobretot quan són supòsits de desauci en situació de necessitat i vulnerabilitat o per motiu d'execució d'hipoteques, que aquí la comunitat, el govern, ha d'actuar i aposta ha de fer els deures i ha de fer vivenda de protecció oficial. S'han de cercar solucions en aquest sentit i creiem que és necessari que s'hi posin i que ampliïn les vivendes que hi ha. Ara bé, així com s'ha dit que hi ha d'haver el dret de l'habitatge, també hi ha el dret, i no s'ha de vulnerar el dret a la propietat. Totes aquestes ocupacions il·legals, que pintura, evidentment, no són de màfies organitzades totes, però n'hi ha qualcun que ho tenen ben organitzat i cobren lloguers, i també n'hi ha que, i ho marca vostè, que és perquè sí, perquè volen entrar en aquell habitatge i ja les va bé a ser-hi. Nosaltres, des del nostre grup parlamentari, també ens preocupa aquesta situació. Hi ha un malestar i hi ha una por per part de la ciutadania en l'ocupació. Inicialment, vostè ha dit que
parlava d'una llei des de la comunitat. Des de la comunitat no se pot fermar, no se pot fer una llei, però estem totalment d'acord en la proposta d'elaborar un pla autonòmic perquè és necessari i creiem, i és vera que degut a la situació, això pot anar a més i veiem que va a més. Nosaltres ja en el 2008, en la llei 5/2018 d'habitatge, ja li varen donar suport, vàrem intentar millorar la llei, amb algunes coses se mos va tenir en compte, amb altres no. Nosaltres defensàvem els pisos a preu taxat, pensam que és una bona opció per poder tenir un habitatge amb uns preus dignes i encara ara defensam aquesta idea i, per tant, donarem suport en aquesta iniciativa. Però abans d'acabar, jo, senyora Sans, que digui que són falses alarmes, m'ha de perdonar, però si vostè arribés a casa seva i tingués la casa ocupada, crec que li preocuparia i crec que faria una acció i crec que per molt que fos aviat l'actuació, estaria un parell de dies o setmanes bastant preocupada. La legislatura passada vostès parlaven i s'omplien la boca d'emergència habitacional. Varen donar suport a un govern. I quant d'habitatges hi va haver? 0. Bé, perdó, 15, però 15 que venien de la legislatura anterior. Mostrar informes me pareix molt bé, però la gent vol solucions. Solucions. I vostès governen i són les que les han de donar. Així és que abans de fer segons quins comentaris, jo crec que el discurs de la por no se fa. Són una problemàtica i s'ha de donar solucions. Hi ha gent que està molt preocupada per la situació que tenen a dins casa seva. I per tant, vostès van de fer, nosaltres donarem suport a aquesta iniciativa. Gràcies, president. Moltes gràcies. Ara, pel grup parlamentari mixt, la paraula al senyor Castells per un test de 5 minuts. Moltes gràcies, senyor president. A veure, a mi em sembla que és evident que hi ha un problema social important i que hi ha molta gent, per dir-ho així, si em permeten dir-ho així, molta gent honrada, diguem que es veu víctima d'unes màfies contra les que és molt difícil lluitar, perquè el nostre marc jurídic protegeix la possessió d'una vivenda i li dona una presumpció que el que està dins d'una vivenda és el seu legítim ocupant. I aquestes cauteles, que són positives per protegir el dret a l'habitatge, que no sé si és sacrosanto, però és un dret humà, diguem, i per tant és fonamental que estigui en el centre de la nostra preocupació. El que sí que sé segur és que la propietat no és sacrosanta. La propietat, com molt bé diu la Constitució, està sotmesa a l'interès general. El dret de propietat està... Ara no recordo exactament l'expressió, però diu exactament l'article de la Constitució que consagra com un principi important, evidentment, el de la propietat diu que està sotmès al progrés econòmic general del país. Per tant, el dret a l'habitatge sí que és un dret, ja dic, no sacrosanto, sinó és un dret humà i, per tant, evidentment, ha d'estar al centre de les nostres preocupacions. Llavors, el que deia és que, evidentment, hi ha un marc jurídic que està pensat per protegir aquesta presumpció que el que està en possessió d'un habitatge l'està ocupant de forma legal i hem d'actuar amb molta cautela per poder atacar aquestes màfies que trafiquen amb els drets de propietat que són de persones totalment honrades, que es veuen víctimes d'aquestes màfies. Hem d'actuar amb cirurgia perquè per solucionar aquest problema no desmuntem tot un aparell jurídic pensat precisament per garantir que cadascú pot gaudir de la vivenda que ocupa de forma legal o de forma legítima, diguem-ne. I en aquest sentit, senyor Gómez, la proposició de llei presenta diversos defectes. És a dir, jo crec que hi ha alguns problemes conceptuals que a mi em preocupa donar-hi suport. Per exemple, quan diuen al punt 1 que aquest pla autonòmic ha d'incloure medidas de refuerzo de la seguridad y la vigilancia de inmuebles abandonados susceptibles de ocupación ilegal. A veure, perdoni, si la gent vol tenir immobles abandonats, només faltarà que amb el recurs de la comunitat autònoma haguem de vetllar perquè aquests immobles abandonats no siguin ocupats. És a dir, si el dret de la propietat és sacrosanto,
Escolti, llavors que cadascú es defensi les seves propietats. Clar, és a dir, hem de ser coherents amb això. És a dir, el senyor Rodríguez ha dit el dret de propietat és que jo tinc casa meva i faig el que vull amb ella. Molt bé, doncs el que vull amb ella se la vigila vostè també. El que no pot pretendre és que a més la vigilin els altres. És a dir, aquí o som una societat i per tant tot el que ens passa a tots ens afecta a tots, o som una selva i cadascú s'apanya. Llavors, vostè vol que sigui una selva? Perfecte, però llavors no ens vingui a demanar que amb els doblers de tots vigilem les propietats que estan desocupades. Que aquest és un dels problemes principals que facilita el de les màfies, l'habitatge desocupat, perquè normalment les màfies, quan l'habitatge està ocupat, no hi actuen. Per tant, aquí hi ha un problema i, per tant, aquests partidaris de l'ultraliberalisme haurien d'explicar-nos per què, amb els doblers de tots, hem de vigilar aquests immobles que estan abandonats, com diu la proposició de llei. I en el punt 2, perquè m'entengui, senyor Gómez Guardiola, també hi ha idees que em preocupen, que requereixen aquesta cirurgia fina que jo li dic. Vostè diu, en el punt 2A, diu, previendo la restitución inmediata de la vivienda de los propietarios, cuando el inquilino denunciado no puede acreditar la ocupación legal del inmueble por cualquier medio válido en derecho. Clar, això trenca un dels principis fonamentals del dret civil, que és el de la presumpció de la possessió de bona fe. Llavors, que potser aquest principi hem de vetllar que no s'abusi d'ell per finalitats il·legítimes, totalment d'acord amb vostè. Però clar, aquí, vostè, com vostè sap perfectament, es pot acordar un arrendament de forma verbal. Llavors em dirà vostè com el que ocupa legítimament aquest habitatge pot acreditar que es tracta d'una ocupació legal. És a dir, el que li estic dient és que aquí tenim una problemàtica jurídica perquè hi ha un aparat conceptual pensat per unes situacions en què aquestes màfies no existien i ara hem de trobar la manera de lluitar contra aquestes màfies. Però el que no podem fer és, per solucionar aquest petit problema de les màfies, carregar-nos tot un sistema de garanties que afecten, entre altres coses, el lliure gaudi de la vivenda que s'ocupa de forma legítima. Jo penso que la proposició de llei no satisfà aquests requeriments de precisió que jo crec que una proposició d'aquest tipus hauria de tenir, per tant nosaltres no hi donarem suport i votarem en contra. Penso, a més, que pel que fa al segon punt, vostès, que tenen un grup parlamentari en el Congrés dels Diputats, el seu seria que fos allà, en aquella seu parlamentària, on es debatés tots aquests temes amb la precisió que li dic que crec que aquest tema requereix. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies. Ara, pel grup parlamentari socialista, té la paraula el senyor Ferrer, per un temps de 5 minuts. Gràcies, president, i vagi per endavant, senyor Gómez, el nostre escalf a la diputada Guasp, que avui no ha pogut estar aquí amb nosaltres. Anant punt per punt de la moció que han presentat, en el punt 1A, jo volíem destriar exactament a qui està beneficiant aquesta PNL. Per un costat, podíem pensar que podia beneficiar els propietaris de pisos que hi viven habitualment i que se'l veuen ocupat, o podia beneficiar també els propietaris de pisos que estan desocupats i que justament aquests propietaris de pisos són precisament bancs o fons voltor. Per tot el relat de la PNL, per la seva explicació i també per suport que està obtenint de les forces de l'ultradreta, estan veient exactament que en aquest cas qui està beneficiant és precisament en els bancs i en els fons voltor, perquè no veig per enlloc, i aquí vull fer-li aquest aclariment a la diputada del PI, que quedi molt clar el nostre posicionament, i crec que vostè es confon, que en aquesta PNL no està parlant de la persona que té una propietat que hi viu habitualment i que l'envaeixen, sinó que està parlant d'una cosa ben distinta, i és el que intentaré explicar a continuació. En el punt B es demana al govern de les Illes Balears unes atribucions que considerem impròpies i passa, a més, per damunt de la instrucció que havia donat el fiscal superior de Balears l'any 2018. Diu que no és vàlida. Bé, ahir el conseller d'Habitatge li va dir que durant l'any 2020 els processos d'ocupació han baixat un 20%. Aquí faig cas a un conseller elegit democràticament o a Securitas Direct, senyor Gómez. Per altra banda, vull remarcar-li també que la instrucció del fiscal superior de Balears manté un procés totalment garantista i propi d'un estat de dret, cosa que no veig jo a la PNL que vostès han presentat. I resol casos específics de lo que s'anomena
s'anomena la violació de domicili, perquè m'entenguin el delicte d'allanamiento de morada. I el diferencia del delicte d'usurpació, que és el que se fa en habitatges que estan normalment desocupats, com és el que d'abans en el cas dels bancs. També passa per damunt de la instrucció 1/2020 que va dictar la Fiscalia General de l'Estat, que la va dictar el passat dia 15 de setembre i que jo pensava que en la seva publicació vostès retirarien aquesta PNL perquè precisament aquesta instrucció de la Fiscalia General de l'Estat clarifica termes, dona solucions a les dues tipologies delictives, la de violació de domicili, és a dir, aquells casos, i a més li explicava la companya de Podem, aquells casos que són molt concrets i molt reduïts d'ocupacions de domicilis que estan habitats habitualment, i el diferenciar del delicte d'usurpació de domicili, que en aquell cas que sí, que nosaltres constatem que hi ha una realitat, però que s'ha de solucionar de manera diferent del que fan vostès. Perquè, a més, a la instrucció de la Fiscalia General s'inclou fins i tot un apartat que parla de perjuicio directo en el pleno disfrute de los derechos de los vecinos, és a dir, també es preocupa dels drets dels veïnats dels immobles afectats, cosa que no he trobat aquí a la PNL. Estableix també la instrucció actuacions específiques per casos de vulnerabilitat de les persones que puguin estar ocupant aquests immobles, perquè no ens oblidem que tots estan d'acord en que volen perseguir les màfies, però hem de tenir també en compte que hi ha persones que són víctimes d'aquestes màfies. Què fem? Les convertim en unes dobles víctimes, primer de la màfia i després d'una actuació policial que les deixi sense cap mena de garantia i sense cap mena de protecció social, que m'ha sobtat que sigui precisament vostè, senyor Gómez, que hagi obviat completament aquesta qüestió a la seva exposició. La política de mano dura, nosaltres entenem que no és d'aplicació aquí, no dona fruits, ho hem vist en moltíssims casos en l'aplicació del dret penal i que no hauria de ser, no és l'excepció. A més, la instrucció introdueix els principis de prudència i de garantia, de garantisme que ha de tenir un estat de dret, no ho oblidem, i el que veiem en aquesta PNL justament no se'n parla ni de prudència ni de garantia. A l'apartat 2A demanen una agilització, li he de dir que una agilització dels processos, he de dir que la instrucció de la Fiscalia ho inclou la qüestió de les mesures cautelars que se puguin aplicar en moltíssims de processos, específicament en els processos d'usurpació de domicili i a més estableix que hagin de passar per un jutge. Ja li deia el senyor Castells, som un estat de dret. Determinades actuacions han de passar per un arbitri judicial. En el punt 2B, el que demana és donar més poders a les comunitats de propietaris. Jo me demano, passant per damunt de la propietat horitzontal, per damunt del Codi Civil i per damunt del Codi Penal, que aconseguirem donar més poders a les comunitats de propietaris. Que s'enfrontin veïns amb veïns, que les comunitats de propietaris facin la feina bruta en els bancs i en els fons voltors que s'han oblidat dels pisos o s'han deixat abandonats i s'enfrontin veïnats amb veïnats a l'escala. Això és el que volem? Nosaltres no ho volem. El punt 2C exactament va per la mateixa línia i el punt 2D parla, evidentment, de les sancions. És clar que sí, les màfies s'han de perseguir. Són organitzacions criminals fetes específicament per delinquir. Per això la instrucció de la Fiscalia, que han obviat a la seva exposició, fa un especial esment a les qüestions per poder perseguir en aquestes màfies. És per això que nosaltres no podem recolzar aquesta PNL per una manca de concreció, sobretot una manca de concreció a lo social. També perquè oblida el que està disposat a la llei 5/2018, que no fa cap mena de referència, i els deman també que facin una revisió de xifres. Una revisió de xifres en la qual ens hi trobaran a nosaltres, en el grup socialista. Però de xifres reals, no fem passar un delicte, el d'usurpació, que podia ser més aviat, vaig acabant, president, que podia ser més aviat generalitzat, però que té un tractament individualitzat del delicte de violentació de domicili, que és justament el que no està passant i el que no hem de fer és precisament mesclar amb aquest tipus d'emocions que venim a debatre aquí. Nosaltres no negam la realitat, però sí que demanem que hi hagi solucions focalitzades i específiques. Una qüestió que no veiem i que, evidentment, ja li deia al principi, me respon perfectament la pregunta. A qui vol salvar aquesta proposició no de llei? Els particulars, els propietaris o els bancs i els grans tenidors? La meva resposta és el segon. Gràcies, president. Moltes gràcies. Ara té la paraula per contradiccions el grup proposant per un temps de 5 minuts. Senyor Gómez.
mateixa generositat que abans, perquè crec que no ho estarà. Procuraré ser bastant precís i concís. I que ha de demanar al president, disculpeu-me, i no té un per què fer-ho, i ho sé, un poc de dilació en els temps, perquè hi ha molt de contingut en les seves intervencions i m'agradaria no deixar-me a ningú ferir una falta de respecte, sobretot i començant per Grumí, dir-li, senyor Castell, que la seva intervenció m'ha paregut de rigor i totalment precisa, fora dels tòpics, de qüestionar si un grup és d'una manera o d'una altra, sobretot perquè alguns no s'han llegit ni molt manco ni l'exposició de motius ni escoltat la meva intervenció. Me sembla, per la seva resposta, que no ha estat escàs, el qual li agraeix el seu to i entenc que no estigui d'acord. 15 de setembre, senyor Ferrer, senyora Sans, no només la Fiscalia, la senyora Dolores Delgado, fiscal general de l'Estat, nomenada pel govern que presideix el Partit Socialista i Unidas Podemos, encara el banco. Instrucción que le ordena a todos sus miembros de todo Estado actuar con mayor rapidez ante la ocupación, fenómeno que considera que genera, señora Sans, especial preocupación social y una innegable sensación de inseguridad en la ciudadanía. Està a F perquè, per no exhaurir el meu temps, segueix qui vostès llegint. Deve ser una fascista, una liberal o una de Security Seguros, aquest fiscal general de l'Estat. No sé què deu ser. Per això ho diu el fiscal general de l'Estat. I ho diu perquè ho detecta la gent. I ho diu perquè ho detecta, siguin docents o els que siguin els fiscals, que reben les denúncies de propietaris. I reben les denúncies de propietaris de famílies que quan han anat a casa seva se l'han trobat ocupada. No hi és que vostè a la ràdio, senyora Sans, veig televisió, o se reuneix aquí amb els veïns que han trobat la seva vida ben ocupada. Se que els ha costat tot bé. Si no faré demagògia damunt això, és constatació. En els telediaris d'aquí, a IB3 Televisió, on hi ha reportatges d'entrevistes a gent que li han ocupat casa seva. I com que s'aplica la llei tal com està, la policia va i diu «Tengo un contracte, un paper», però és policia, no és jurista ni és personal de l'administració que pot interpretar o no un contracte privat, que garanteix el que deia el senyor Castell, el dret a la presumpció i sobretot al compliment d'un acord civil, un contracte. I és precisament aquí on hi ha el problema, que part hi ha màfies, i vostè la nega. Vostès s'han posat a veure els delinqüents, però és que ja ho fan, tenen una bellesa que se feia escratxes i defensava l'ocupació, doncs clar, jo ho entenc. I els que estan segrestats són vostès, senyor Ferrer. Estan segrestats dels seus socis de govern a nivell de l'Estat. És que m'apareix, mire, li deia ahir a la consellera, de vegades les intervencions dels diputats foten en els consells, foten en ben sentit la paraula, els hipotequen. I per què? Qui és que no ha fet política d'habitatge en aquesta comunitat autònoma? És que ho hem de tornar a repetir en 5 anys. O que l'ha fet insuficient per donar sortida en aquest pla autonòmic que també nosaltres dèiem. És que no han escoltat la meva intervenció. Potser no precises les mesures, senyor Ferrer, o els punts, no facin esmenes i ens ajudaran a fer-la millor. Però això és una proposició de llei de la ciutadania de les Illes Balears, del seu dret de propietat, de moltes famílies, i que demana combatre aquestes màfies. No han escoltat la intervenció perquè no els interessa. Per què? Perquè tenen un partit que se posa davant la línia de l'ocupació d'habitatges, i que no fan mesures per agilitzar la sortida. I a més, i ja contestaré al senyor de Vox, miri, señor Rodríguez, usted es regidor del Ayuntamiento de Palma, ¿a que sí? ¿Por qué por honor a la verdad y por responsabilidad no cuenta todo lo que se debatió en el Ayuntamiento de Palma? ¿Sabe por qué nos pusimos de perfil? Dijimos abstención, no porque la medida no fuese necesaria en lo que usted plantea, sino porque como se sabe en el debate o de las escopetas o de las nacionalidades. Y ustedes mezclan a la persona que se ha tenido que meter en una vivienda para no estar en la calle y que tiene solución con las mafias. Y lógicamente ni nos parecía ni coherente ni lógica. Además, con el discurso de siempre, no lo vamos a apoyar. Ojalá ustedes cambiasen alguna vez de algún criterio, es que se acercarían, saldrían del lado oscuro en algunos debates, que les ponen tópicos, y con tópicos no nos va a encontrar. Igual que no nos van a encontrar los que nos llaman ultraliberales y otras cosas. Mire, yo creo que en mi intervención he hecho exposiciones sobre todo bastante argumentales del trabajo que hay por hacer, pero la Fiscalía, señor Senyat, la Fiscalia, però és que llavors la Fiscalia ja està perquè la instrucció del fiscal de les Illes Balears li ha semblat oportuna i necessària. I no només la Fiscalia, les policies locals que donen suport a on no hi ha Policia Nacional i Guàrdia Civil en aquest Balears, que són els primers que van ensoveïnar de l'habitatge ocupat a dir cercar una solució. I això és el que demana la proposició de llei. I ja que no s'aprova aquí la part que ens correspon, que és una llei autonòmica per donar suport en el tema social, perquè el tema jurídic no podem,
al manco sí que demanem que vostès s'ho repensin i treballin a la comissió de la proposició de llei que ha presentat Ciutadans a nivell del Congrés. He d'acabar i volia dir una altra cosa, senyor president, si me doneu un minut més. Famílies, no fondos buitre, ni ocupar més, ni fondos buitre, ni els interessos dels grans tenedors, ni tal. És que això s'arregla en polítiques d'habitatge, senyor Ferrer, i vostè ho sap. I si vostès duen aquí que són el govern a dur una política d'habitatge, les recolzarem. I si vostès donen solucions en aquestes altres entitats, en les que són grans tenidors, no te li recolzarem. Ha hagut diputats aquí que en comissió en el plenari li han demanat i li han dit que recolzarem en aquests grans tenedors perquè la posin a disposició. Però no criminalitzar-los per tenir-les. És fruit de polítiques, siguin del Partit Popular o siguin del Partit Socialista. Però la situació de grans tenedors, de fondos buitre i de la política, nul·la política d'habitatge que hi ha en aquest estat, efectiva en aquest estat i en aquesta comunitat autònoma, és fruit del Partit Popular i del Partit Socialista. I mos tindran de veure uns i els altres per dur precisament polítiques ja a cap, perquè no deixen a ningú de fora. I això era la línia de la meva intervenció. I vull agrair només un segon, senyor Senyat. M'agrada que faci aquestes al·lusions, perquè sí que mos en coneu igual que la fan els refrans. Però aquesta persona que li parla, si vostè considera que segueix sent la mateixa persona en valors, té molt clar el que és un progressisme liberal i procura estar en aquesta línia i considera que les nostres propostes són progressistes i a la vegada liberals. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Gómez. Ara, acabat el debat, passarem a votar la proposició no de llei, registre d'entrada 10.928/20. Per tant, vots a favor? 6 vots a favor. Vots en contra? 7 vots en contra. Cap abstenció. Per tant, en conseqüència, queda rebutjada la proposició no de llei, registre d'entrada 10.928/20, relativa a les garanties a la seguretat i la convivència ciutadanes enfront l'ocupació il·legal d'habitatges. I no havent-hi més assumptes a tractar, s'aixeca la sessió.